Moltes gràcies, senyor alcalde. Senyor Folgado, no l'hem sentit avui. No l'hem sentit. Hem sigut un plenari molt social i no l'hem sentit avui. No, vostè era el que deia que portava la iniciativa social. On ha quedat aquesta iniciativa? Bé, quan en aquest plenari s'ha afirmat que la Generalitat Valenciana i el conseller de Justícia i Benestar Social, Jorge Cabré, no són creïbles, es deia amb causa fundada. Així, a l'abril del 2012 podíem llegir: Cabré dice que las personas mayores son una prioridad para el Consell, que quiere que dispongan de los recursos necesarios. Bé, bona notícia, però cal dir que poc abans el conseller havia tingut que sortir al pas d'una crisi quan la patronal de residències de la tercera edat, que ja no cobrava, el criticava per insensible, a lo que ell contestava: si se les paga a ellos, será otro colectivo el que se sentirá discriminado. I jo me pregunte, ¿no seria millor pagar a tothom? Aleshores, política fàcil, la del conseller. No se paga a ningú i se'n acabó. A principis d'estiu podíem veure en premsa que Cabré espera dar pronto una solución al sector de la discapacidad porque desde luego son una prioridad. Au. Els treballadors de residències de la tercera edat es diu que esperen a cobrar, tot i que els majors són prioritaris. 3 mesos després, la prioritat és altra. A l'agost, en llegir un altre titular, respiràvem aliviats. Tot això en més d'un any. Fabra assegura que l'assistència a la tercera edat no sofrirà merma alguna. No habrá ningún ajuste que os afecte, deia el senyor Fabra. Això ho deia als usuaris de la residència de la tercera edat d'Elda. Llàstima, els treballadors de les residències no pensen igual i que la conselleria seguisca sense pagar. Mentre, eixe mateix dia, el conseller de Benestar assegurava en un altre mitjà que l'Associació Nuevo Futuro és una prioritat i han de cobrar. Un altre que també s'apunta al carro de les prioritats. Finalment, a l'octubre del present, quan estàvem redactant els pressupostos de la Generalitat, ens despertem en la següent notícia. El consejero de Bienestar Social dice que la prioridad del gobierno valenciano es garantizar el estado de bienestar y continúa. Las políticas sociales son y van a seguir siendo una prioridad para la Generalitat. Així, prioritat per ací, prioritat per allà, portem des d'abril sentint que tot el món és prioritari, però així no cobra ni el tato. La sorpresa final i desagradable arriba este mes de novembre quan podem llegir l'últim titular. La ayuda de la dependencia en la Comunidad Valenciana caerá un 7,3% en el 2013. El consejero de Justicia y Bienestar Social, Jorge Cabré, ha afirmado que lo del todo gratis se ha acabado. Però si la Generalitat porta un any sense pagar a ningú, què diu ara de todo gratis? I la gent que no ha cobrat on queda? On queden tots els que eren prioritaris per a la conselleria? Per al 2013 baixa el pressupost de la Generalitat destinat a serveis socials, mentre que el de la presidència puja. On van els nostres diners? Avui, a Vila-real, demanem que els diners dels impostos que hem pagat vagin a cobrir el deute amb les persones abans que cobrir el deute amb la banca. Les persones primer. S'ha de pagar el que és just. S'ha gastat, s'ha pagat i prou. Justícia és el que demanem avui. Justícia en aquells que porten un any sentint que són prioritaris, però apanyant-se-les com poden i sovint sense cobrar a final de mes. Per acabar, un avís, l'Ajuntament de Vila-real no aguantarà un titular com aquest. La Conselleria de Bienestar Social se desvincula de la deuda de 739.000 euros del geriátrico de Almazora. L'Ajuntament li podran deure diners a la regidoria de serveis socials, ens podran deure més de 1.000 milions d'euros, però els nostres treballadors i treballadores, els nostres majors, els nostres dependents, els nostres veïns, els nostres xiquets i les nostres xiquetes, tots ells no se toquen. Moltes gràcies.